àmbits, tot i que també veiem que hi ha dos vessants. La vessant positiva, que és que això surti com a candidatura acceptada. La preparació de la candidatura també ha comptat amb el suport de l'Associació d'Igualada per la UNESCO i amb intercanvis ja amb ciutats que formen part de la xarxa. Jo penso que poca gent tenia la idea i la visió de tot el terrenar i el teixit sociocultural que teniu aquí a Sant Julià, el saber fer, i tota aquesta creativitat jo crec que amb aquesta candidatura reflectiria a nivell internacional la posició de Sant Julià en aquest àmbit.